sistema, aquest sistema d'intel·ligència artificial, anomenat Chameleon, es va desenvolupar en un context d'un projecte europeu que s'anomenava Coinvent, i la característica singular de Chameleon és que proposa harmonitzacions de melodies que combinen diferents espais harmònics. Disposant d'una llibreria de fragments musicals diferents, aprèn els elements bàsics de diferents estils harmònics i llavors aquest sistema pot harmonitzar amb una melodia donada amb un estil harmònic totalment nou. Chameleon no és res més que una petita contribució en aquesta idea de desenvolupar sistemes que siguin de col·laboració persona-màquina i que posin l'èmfasi en la co-creació. Muchas gracias, de verdad. Chicos, chicas, chicas. Nos vemos ya. Gracias.